Hola, bon dia, com esteu? Avui és dia 6 de maig i busco feina. Estic començant a buscar feina per l'any que ve, per l'any vinent. No sé si deixaré la meva feina actual, no ho he pensat, vull dir, una cosa no treu l'altra, però estic buscant ja feina per començar el setembre i per començar amb una cosa que realment estigui més relacionada amb el meu món, amb el món de la comunicació, amb el món d'escriure, amb el món de redactar o fins i tot gravar. Per què ho dic això? Perquè ahir em vaig fer LinkedIn com un boig i realment estic enganxadíssim al LinkedIn. És una gran aplicació. A veure, espera que busco. Ja tinc, a veure, 6 amics. Uf, estic brodant. Ja sé que és la xarxa, no sé com dir-ho, dels pretensiosos, de la gent que s'inventa títols per buscar feina, però me l'he fet perquè jo crec que s'ha de tenir. Si estàs buscant feina, s'ha de tenir LinkedIn i pues, ho he provat. I ahir, descrivint una mica la secció aquesta de les grans absurditats a LinkedIn, o sigui, fent una publicació i explicant que faig una secció al meu canal de YouTube, vaig escriure això. Faig una secció de vídeos al meu canal de YouTube que es diu Les grans absurditats. Publico un vídeo mensual on explico les coses diferencials que han marcat la diferència dels meus últims dies. Recomano esdeveniments culturals, explico històries de Barcelona, descobreixo records de la ciutat i cada mes intento renovar-me. La idea de la secció sorgeix de la voluntat de fusionar la literatura amb l'audiovisual. El projecte, i sobretot el seu format, està pensat per, un cop publicat a YouTube, extraure talls i píndoles per les xarxes socials. La secció acumula, fins ara, un total de més de 6.200 visites a YouTube, més de 100.002 visites a Instagram i més de 623.000 visites a TikTok. És fortíssim, això, eh? O sigui, un total de més de 700 i pico mil visites. Estic molt content, realment. Fer-me TikTok ha estat una gran idea, eh? Jo que m'aferrava al conservadorisme i em negava a fer-me TikTok, realment ara estic contentíssim. 600.000 visites a TikTok, és molt bèstia. En tot cas, busco feina i si algú sap d'alguna cosa, que m'ho faci saber, que jo estic obert a tot. Llavors, comencem amb les grans absurditats de maig. Maig és un grandíssim mes, sobretot, perquè és el meu aniversari i encara que vulguem evitar-ho, el dia del nostre aniversari ens importa molt i és un dia simbòlic i no tan simbòlic, molt important per tothom. I qui digui que no, menteix. I començo, evidentment, explicant el dia del meu aniversari, la celebració del meu aniversari, que encara no l'he explicat enlloc i que crec que és una grandíssima història. I l'he titulat La màgia del Botafumeiro. I diu així. Em vaig llevar confós i desorientat. L'últim que recordava era volar pels cels de Barcelona com si hagués guanyat la final de la Champions. Tenia 24 anys de vida i una ressaca de les que marca una generació. Un missatge inesperat em va arribar a l'iPhone. Era un vídeo acompanyat d'una burlesca nota de veu de la meva nòvia. Bon dia, Guillem. És el teu aniversari, no? 24 anys, bastant heavy, però bueno, et cardes 24 gin tònics i fora. Moltes felicitats, passa un molt bon dia i cuida't, ens veiem d'aquí poc. Una abraçada. Notable broma d'aniversari. Un bon cafè sol i un passeig de ciutat van resoldre tots els mals de la nit. Vam fer una parada necessària al jardí de l'Ateneu. L'ambient del jubilat sempre ajuda a rejuvenir, i prendre un Negroni i escriure quatre ratlles va ser combustible per a tot el dia. Sortint de l'Ateneu, em va arribar el segon vídeo al mòbil, i vaig començar a entendre la dinàmica del joc. La meva nòvia havia preparat un entrellaçat de vídeos de gent que m'agrada, que em cau bé o que simplement em fa gràcia, i me'ls envia enviant al llarg de tot el dia. Abans d'anar a dinar, va voler confirmar que hi havia projecte. Hola, Guillem. Per molts anys, joder. Hi ha projecte? Hi ha projecte. Botafumeiro era la següent parada, i la feina estava feta, i la bèstia de la gana preparada per sortir. La primera impressió de Botafumeiro va ser una olor forta de marisc i d'abundància, que em va recordar a l'agradable esperit del Nadal, de generositat i alegria. El restaurant és gran i laberíntic, i a primera vista sembla que hi hagi més cambrers que comensals. 300 homes amb bata blanca traginant safates plenes de marisc, amunt i avall, passant entre taules, fent-se crits i organitzant un autèntic caos. Un caos que forma exactament l'ambient que distingeix el restaurant, que el fa especial. El problema, o la gran virtut, de la magnitud d'aquests restaurants és que el tracte dels cambrers pot semblar brusc. Van per feina, i si no vas acompanyat d'una estrella de Hollywood, el maltracte és gairebé assegurat. És tal el desordre que si no t'imposes des d'un bon principi, pots restar esperant a una taula al vell mig del restaurant durant setmana i mitja sense ser vist per absolutament ningú. Com passa als llocs importants, has de fer-te veure d'una manera o altra. L'excentricitat en aquests llocs pot ser molt ben valorada. Excentricitat amb molt de bitllet, s'entén. La nostra sort va ser la de trobar-nos un amic periodista, que en saber que era el meu aniversari ens va fer arribar una ampolla de xampany i va fer notar al director de la casa, Jesús Pérez, que veníem de part seva. Sensacional canvi d'atenció per part dels cambrers i agradable sensació de deixar de ser invisibles. Els grans restaurants tenen feina, i molta. Botafumeiro atén 600 persones al dia i té tot el reconeixement dels seus clients, malgrat el tràfic, el tracte brusc o la possible sensació de menyspreu. Botafumeiro, com el Vertigen, et posa un mirall davant i et mostra qui ets realment. La fragilitat i la petitesa davant la immensitat.
Botafumeiro et mira i et diu: treballa més, treballa més. Després veus vi, esclafes armadures i n'extreus el suc. Un exèrcit de marisc va arribar, de sobte, a la nostra taula i la festa va començar. Espera que tanco. Lo de les obres és una cosa... De petit vaig agafar mania al peix. A l'escola feia tota mena de trampes, intercanvis, suborns i fins amenaces per no menjar-me'l. D'adolescent, quan ja vaig començar a escollir el meu menú, vaig perdre'l de vista durant molt de temps. Un dia, als 20 anys, anant amb el cotxe dels pares a un dinar familiar, vaig llegir una frase de Josep Pla, que em va fer dubtar. Deia així: tinc 21 anys i encara no he menjat cap ostra. Sóc un desgraciat. Aquell dia va aparèixer a taula una magnífica safata d'ostres al dinar i vaig voler avançar-me a Josep Pla. La primera ostra no és exactament que m'agradés. De fet, no em va agradar. Però me'n vaig menjar dues, i tres, i vaig començar a reconciliar-me, per força de voluntat, amb el gust del mar. Amb el temps he descobert que, com passa amb les persones, les coses més difícils d'entendre, que requereixen més esforç i fins i tot dolor, són les que després valen més la pena, i sobretot, les que perdonen en el temps. Celebrant els meus 24 anys de vida, vaig acabar, definitivament, amb l'antiga mania infantil. Una safata de marisc que em va fer feliç durant una llarga estona. I en acabar, eufòric i amb el botafumeiro ple de gom a gom, vaig cridar: que en siguin tres més! Per sort, la meva nòvia em va aturar els peus i, gentilment i discreta, va demanar la carta de les postres. Arribades les postres, una nova sorpresa em va arribar al mòbil i aquesta em va fer entendre que era un regal molt ben pensat i fet a mida per mi. Guillem, què tal estàs? Escolta'm, que m'han dit que fas anys. 24, cabron, això hauria de ser delicte. També la meva felicitació de tot cor, que t'ho passis molt bé, que ho remullis com Déu mana, això, però amb seny, amb ordre i aventura, també. Entre riures i complicitat, i fent cas als més veterans, vaig tenir la magnífica idea d'anar a prendre unes copes a la terrassa de la Casa Fuster. Barcelona, als meus peus, dos gin tònics i tot l'amor del principi d'una vida. 24 anys i a punt la joia. Veient com puja i baixa el passeig de Gràcia, va arribar l'últim vídeo del dia. Manuel Javois. ¿Qué tal, Guillem? Te mando un abrazo muy grande, feliz cumpleaños. Me han dicho que 24, así que de puta madre, mucha envidia. Me abrí una Sevilla para que la Giralda salga de fondo, porque en mi habitación no hay nada parecido. Y se escucha de fondo a la afición de los Osasuna por el tema del partido de... Bueno, lo verás esto el domingo por el tema del partido del sábado. Que muchísimas gracias por todo, tío. Un abrazo muy grande y feliz cumpleaños. Que pases un muy buen día. El gran regal final va ser arribar a casa i seure a taula amb els pares, compartir un pastís, bufar espelmes i brindar amb cava. Quan ja pensava que res ho podia superar, una melodia va sonar al meu mòbil. Bienvenidos al Hotel Jorge Juan con Javier Aznar, un podcast de Vanity Fair y Sea Grants. Hola, Guillem, ¿cómo estás? Soy Javier Aznar, espero que estés muy bien y que muchísimas felicidades por tus insultantemente jóvenes 24 años y que espero que si voy a Barcelona pronto me puedas invitar a tomar uno de tus macarrones a la boloñesa con aceite y poder charlar sobre Pla, Woody Allen y muchos más temas que sé que te gustan y que me parece que me gusta tu manera de discurrir y de hablar. Pasad un estupendo día tú y Juliana, y seguro que nos podemos pronto y podemos estar conversando, ¿vale? Abrazos enormes. Realment és fort, però el que més il·lusió em va fer va ser aquests dos últims vídeos. Bueno, no és fort perquè són els que millor em cauen, els que més admiro i els que més m'agraden. Però a mi, rebre un vídeo del Javois allà a Sevilla, amb aquell ambient de fons i aquell cabell i aquell muletant, aquell porte, em va fer molt, molt content, molt, molt, molt content. I ja, quan vaig sentir la melodia de l'Hotel Jorge Juan, que és el podcast que més m'agrada, que us n'he parlat mil vegades, que no penso dir res més d'aquest podcast, però que arribar, sentir la melodia i de sobte sentir la veu de Javier Aznar allà xerrant i que digui Guillem Darrés, oh, em vaig emocionar, em va fer moltíssima il·lusió. I a sobre li vaig enviar un missatge al Javier Aznar donant-li les gràcies i agraint-li en plan l'esforç d'haver-me fet aquest àudio, i em va seguir a l'Insta, que per mi és el pitjor que em podia haver fet, perquè clar, jo ara la pressió que tinc cada història que faig, la pressió que tinc per cada post que penjo, per cada reel que penjo, no puc penjar jo un reel dient que m'estic traient el carnet de conduir, és que no puc.
tinc una pressió, de veritat, ja no sé quins stories fer. Jo prefereixo que em deixi de seguir, de veritat. Amb Javier Aznar, si estàs veient això, deixa'm de seguir i així ho fem més fàcil. Que la pressió que tinc ara no la puc aguantar. No, és broma, estic molt content, em fa molta il·lusió que em segueixi i a sobre em mira els stories. Sé que és com molt de fan, això. Però mira, sóc així, no ho penso amagar. Segona gran absurditat del mes de maig. L'Espanyol de Cornellà. Aquí cauran... Aquí riurem. Espera, que m'estic morint de calor. L'Espanyol de Cornellà. Només havia anat una vegada al camp de l'Espanyol de Cornellà. Tenia 10 anys i vaig quedar fascinat per dues coses. L'afició celebrava els fores de banda i se sentia parlar en català. Endevineu quina de les dues ja no es practica. Vam arribar en cotxe, convidats i conduïts pel Roger, perico i exjugador de l'Espanyol. Jo tenia la il·lusió que tinc sempre en arribar a un camp de futbol i l'extra de pensar que podria veure en directe un Espanyol pràcticament sentenciat a segona divisió. En Roger havia vingut a fer honor a la seva vida de futbolista que finalment no ha tingut i la Juliana venia una mica a veure si podia treure'n alguna cosa, ja sigui passar una bona estona o fer 33 TikToks, 8 tweets i 16 stories. Es veu que fins i tot va fer un post al Facebook. Després de mesos de sequera a Catalunya, de pantans mig buits i de rius més aviat secs, vam arribar nosaltres a Cornellà i com si haguéssim fet una ofrena als mateixos déus, va començar a ploure. Bots i barrals. Beneïda pluja sempre és benvinguda. Ara, mai vam saber si se'ns estava advertint d'algun perill o ens volien fer saber que a partir d'ara hauríem d'iniciar trobades de peregrinació cap a Cornellà per tenir els pantans contents. Un cop aparcats, la resta de la jornada va ser un exercici de camuflatge permanent. Era per mi tan evident que jo no feia fila de perico i que portava els colors blaugranes escrits a la cara que em sentia constantment com en el trajecte que faig sempre després de sortir de la perruqueria fins a casa. Sentia que tothom em mirava, que es veien els meus colors, que, per molt que dissimulés el pentinat lamentable que m'havia fet el perruquer, finalment em delataria de camí cap a casa. Per acabar d'adobar-ho, em vaig posar un xubasquero fosforescent. Arribats al camp i posant-me molt en el paper del perico, vaig començar a fer ganyotes, cara com de lleig, i gairebé torno a fumar. També vaig fer allò de deixar penjar amb els braços, tot balancejant-los al caminar de manera sobreexagerada, perquè vaig considerar que fa molt per un aficionat de l'Espanyol. Les entrades a l'estadi són de col·lapse fàcil, i ens va costar Déu i ajuda entrar-hi, però finalment va ir a la gespa. L'estadi em va semblar sòlid i ben construït, amb unes estructures de ferro impressionants. Amb la generositat que els caracteritza, es veu que l'Espanyol ha col·locat els seients de les entrades dels aficionats visitants a l'única zona de l'estadi sense sostre, a l'aire lliure. Vam secar els seients i vam seure disposats a gaudir de l'espectacle. Càntics, banderes de l'Espanyol, massa castellà i un agradable ambient festiu. Un cop integrats al camp, celebrada la intrusió, feta tota broma que es pot fer sobre l'Espanyol i havent comentat amb ets i uts la carrera futbolística d'en Roger, es va jugar el partit. El protagonista al camp fou un futbol lamentable i el més emocionant del partit va ser un penalti a favor de l'Espanyol. Per sort, a la segona part va sortir el sol, vam comprar crispetes, vam xerrar, vam riure i vam cantar. I, per sobre de tot, el partit va acabar. I vaig acabar aquest text amb un petit poema que diu així. L'experiència m'ha fet fort, per descomptat, i celebro haver fet la intrusió. Visca el Barça i molta sort, de veritat, molta sort, a segona divisió. No comentaré res més. Crec que aquestes dues grans absurditats són molt llargues i, per últim, i per acabar les grans absurditats, us vull dir que els 24 anys han arribat, que jo em prenc consciència i que l'altre dia, tio, estava a un dinar familiar i vaig sentir els meus cosins petits, que ja no són tan petits, vull dir, que això em va molestar encara més, els meus cosins petits dient que jo estava a prop dels 30 anys. I no ho deien en broma, no ho deien per la típica broma que fas amb el teu cosí gran, no. Ho deien creient plenament que jo estava a prop dels 30 anys. En fi, tots arribarem als 30 anys, això és veritat. I és molt important fer del defecte virtut. És a dir, que si tens 24 anys, que per mi ara mateix és un defecte, n'has de fer virtut, has de dir que els 24 anys és la millor època de la vida, que ja no estàs a l'adolescència, que ja no estàs amb tots els rotllos de quan eres petit, de quan eres adolescent, i que estàs a la millor edat, a l'edat de la tranquil·litat i de la joventut. I quan tingui 40 anys, doncs diré exactament el mateix. Hem de fer virtut del nostre defecte. Si tens un nassot, com jo, doncs el que has de fer és dir que els homes guapos tenen nassot i anar dient que tenir un nas petit és de tenir poc prestigi i fer virtut del teu defecte. És molt important això. En fi, moltes gràcies per veure'm. Celebrem totes les visites que té aquesta secció. Em fa molta il·lusió i moltes gràcies per estar-hi sempre.
Que vagi molt bé. Heu vist aquest? Aquest nou Tintín que tinc aquí? Hem caminat damunt la lluna. Edició en català. Cada dia un nou Tintín. Això és molt important.